Els anys són com fulles, de Joan Perucho. Veu, tenebra, sorral amplíssim on es neguen les llàgrimes, lletra d'amor probable, aquell infantil pruïja que ordenava els destins, així com la divina joventut atresorada, què foren, sinó graciosa creença, una inútil mentida per tal de congriar el dolor que empresona. El vent, a voltes, tusta una porta o delicadament desvella una consciència, però els anys són com fulles que el mateix vent s'emporta per camins caducs o sinistres. No intenteu, doncs, la vida, intentareu tan sols un vell record. Heu escoltat Els anys són com fulles, de Joan Perucho.